Los primeros meses del año 2011 ha habido un decrecimiento de la actividad económica, un decrecimiento del PIB. Es decir, durante el 2010 había un leve crecimiento, paulatinamente. Los primeros meses del 2011 se confirma que ya no se crece al mismo nivel, que no hacen otra cosa que confirmar los datos que estaba planteando el Banco de España. La reforma laboral no ha incidido significativamente en la forma de expulsar del mercado de trabajo o salir del mercado de trabajo a los trabajadores y a las trabajadoras. Todas estas políticas, reformas laborales, falta de políticas industriales, planes de reindustrialización, falta de planes de reindustrialización, etcétera, etcétera, nos están llevando a que el 50% de los expedientes de regulación que se están planteando en estos momentos corresponden al sector industrial. Podem dir que la situació del nostre mercat de treball, com ho evidencien més a més les notes de l'atur registrat i l'evolució de l'EPA, és una situació preocupant pel que fa a l'ocupació. Hi ha quasi 6.000 persones menys ocupades ara que fa un any, sobretot homes. Aquesta reducció de despesa pública té, podríem dir, un doble impacte. Per una banda, genera una pèrdua de drets, sobretot per uns col·lectius que tenen molt difícil accés a l'àmbit privat. En aquest cas, per exemple, el de l'educació. Però a més, significa una pèrdua importantíssima de llocs de treball, perquè hem de recordar que aquests sectors són intensius en mà d'obra. Amb aquestes dades sobre contractació, podem afirmar que la reforma laboral no ha contribuït ni a crear ocupació, com hem vist a l'apartat anterior, i pel que fa a la contractació no ha ajudat a la seva estabilització. En tot cas, podem parlar d'un manteniment o d'un increment de la precarietat laboral en forma de contractació temporal. Per analitzar l'atur hem utilitzat les dades de l'atur registrat a les oficines del SOC. Com ja vam apuntar a primers de mes, a Catalunya al setembre de 2011 hi havia 600.930 persones aturades, quasi 44.000 persones més a l'atur que ara fa un any. Amb aquest panorama, tant del mercat de treball com de la situació sectorial al nostre país, insistim, reiterem, en la necessitat de retirar la reforma laboral, aquells aspectes més lesius de la reforma laboral, d'acord amb la ILP, amb la Iniciativa Legislativa Popular presentada pels sindicats majoritaris d'aquest país. Perquè, de nou, amb les dades a la mà, no crea ocupació i no estabilitza la contractació. Així mateix, cal apostar per la reactivació econòmica, que és l'única manera de crear ocupació en el nostre país. Sobretot, augmentant la inversió pública en els sectors públics, en els serveis a la ciutadania, com a generadors d'ocupació. També és necessària millorar la qualificació dels treballadors i treballadores. També caldria que la Inspecció de Treball reforcés la seva tasca inspectora per evitar el que per nosaltres és frau a la contractació, per l'ús abusiu de la contractació temporal en els mesos d'estiu. Així mateix, i per acabar, dir-vos que creiem imprescindible que es posi en marxa un autèntic contracte que millori la qualificació dels joves alhora que els hi proporciona un lloc de treball. I que està molt lluny, aquesta proposta que nosaltres fem, del que finalment ha estat el contracte per la formació, que l'únic que ha fet ha estat precaritzar fins als 33 anys la possibilitat de tenir un contracte de formació, que no garanteix aquesta formació ni la qualificació, i que l'únic que hi ha al darrere és una reducció de costos empresarials. Per això creiem que el pacte per l'ocupació que des del nostre sindicat s'està impulsant és la manera, l'única manera, si això és possible, de donar-li la volta a aquesta situació.